Un descobriment. Al sud de França, a Avinyó, també es practica la caça amb parany. Allí és totalment legal, es fa des de temps immemorial i, com ara comprovaran, els paranyers d'ací d'allà no són tan diferents. Són les 6 del matí a la campanya francesa. Acompanyen Joel al seu parany. Ella ha estat a Castelló i ha aplicat algunes de les idees que va veure. El parany francès no és exactament com l'espanyol. Es posen les varetes enviscades abans que isca el sol i es lleven 2 hores després, mentre que així a Espanya es dicen tota la nit. Esta es una de las diferencias entre el parany valencià y el francés, pero no la única. Muy diferente porque aquí no matan los paros y también se pone el visco solamente por el día. Com que no fa fred enguany no hi ha molta migració, hem d'esperar hores per veure caure el primer tort. Estos tors són seleccionats per la qualitat del seu cant. Si durant el procés de la cacera resultaren ferits o no donaren la qualitat exigida, són alliberats, si no es guarden com a reclam. A França hi ha 1,5 milió de caçadors, la meitat de tots els que hi ha a Europa. La mayor partir de esta caza se hace en el sur de la Francia, una pequeña parte del sur. Es una caza muy tradicional. Els tors es trien per la qualitat del seu cant i els que no valen s'alliberen amb un dissolvent que ací a Espanya encara està en fase d'experimentació.